Bona tarda a totes i a tots els que heu vingut avui aquí. Dir-vos que fa un temps una sèrie de gent d'aquí Reus van pensar que el mes d'abril és un mes propici per parlar de república i més el temps i en el context en què ens trobem ara. El mes d'abril, cada any havíem celebrat el 14 d'abril com la proclamació de la república primer catalana i després espanyola que el franquisme va frustrar. I vam pensar que era un bon mes per fer una espècie de recordatori dels valors que la república en si té i porta. En primer lloc, voldríem agrair a la regidoria de l'Ajuntament que ens ha donat suport en tots els actes i ens ha ajudat fins a aquest moment i es va posar al nostre servei. També a l'Òmnium Cultural perquè ens ha deixat les seves instal·lacions, al Teatre Santa Llúcia i al Casal Desperta Ferro, que són quatre entitats que ens han ajudat fins ara i esperem poder seguir col·laborant amb ells. La majoria d'actes es fan aquí, però també als altres dos llocs que he dit, també n'hi ha algun més d'acte. Vam començar la setmana passada amb una pel·lícula que es diu El Capital. Després, el diumenge, el dissabte, va venir a presentar un llibre al col·lectiu La Gata Maula. I avui tenim aquest acte. Aquest acte avui el fem dins d'un context una mica emprenyat. Perquè, com tots sabeu, avui han detingut a vària gent a diferents llocs del país. Un dels detinguts és el fill d'un amic meu, d'Arenys, concretament el fill del Carles Mora, que va ser alcalde emblemàtic d'Arenys d'Amunt, el primer que va fer una consulta. És un dels que han detingut avui. Indistintament de que aquest el coneguem, és indignant que la policia utilitzi aquests mètodes. Jo us vull donar la benvinguda a tots, i també si aquí entra el públic algú del CNI, que expliqui a les comissaries que nosaltres som gent de pau i que aconseguirem la independència, farem una república i ho farem pacíficament. I que per més mentides que intentin empastifar la nostra trajectòria, no ho aconseguiran. Ni aconseguiran frenar l'impuls d'aquest poble que vol ser republicà i vol independitzar-se. Això que quedi clar. Si hi ha alguna orella feixista per aquí, que ho expliqui a la seva gent. No cal dir que ens oposem a la repressió en tots els nivells en què s'està produint darrerament i que lluitarem contra ella, i per això avui aquest acte el fem una mica compactat i ràpid, perquè després a 8:45 a dalt hi ha una concentració per queixar-se per les detencions que han hagut avui. Aquí a la plaça de la Patacada, en molts llocs de Catalunya la concentració és a les 8 i aquí es farà a 8:45 una mica per tenir en compte aquest acte, i que la gent d'aquí pot ser afí amb allò i la gent d'allò pot ser afí amb això d'aquí, no? Volem parlar de la república, de la proclamació de la primera i de la segona república, perquè pensem que són els dos antecedents històrics que tenim més propers en aquest sentit, que tots dos intents es van frustrar. Jo tinc un amic a Madrid, un catedràtic, que sempre em diu ara farem la tercera, no sé què, jo sempre dic, bueno, som molt amics, però la tercera no us esperarem, perquè les dues vegades que us hem esperat han acabat sent tot en orris. Ara la farem nosaltres, i si vosaltres hi voleu afegir, s'hi afegiu. I si no, doncs sigueu la monarquia i amb tota aquesta carcondia que esteu mantenint des de la capital de l'Estat, no? Jo no m'estendré gaire, només dir-vos dues o tres coses. Al final de la sala hem posat uns pots per recollir diner. No és per nosaltres, sinó perquè tots aquests actes i coses que fem, evidentment, tenen un cost. La pancarta té un cost, els cartells també, els conferenciants també. Llavors, si ens voleu donar un cop de mà, doncs allà podeu posar part dels vostres estalvis per ajudar-nos a seguir fent les coses. Dir-vos que demà vindrà la Mireia Boya, l'exdiputada de la CUP, que al meu entendre és la persona que s'ha enfrontat més directament i en la cara més descoberta a l'Estat espanyol amb la seva línia repressiva, i nosaltres vam pensar que podia ser una bona conferenciant per vindre'ns a explicar com es pot defensar la república. A part d'això, el dissabte també tenim un acte davant de l'Institut Vilaseca. Aquest acte pretén ser una recreació històrica de com va ser la proclamació de la Segona República, que es va fer a l'Institut Vilaseca, i hem trobat diferents persones que d'alguna manera ens explicaran com va anar i es llegirà el text que més o menys es va llegir en aquell moment. Després, des de l'Institut Vilaseca, anirem cap a la plaça del Mercadal, on fan la manifestació tots els dies els avis i les àvies de Reus, i ens afegirem a la seva manifestació que fan cada dia. Anant al tema d'avui, i per ser ràpid i no allargar massa, hem convidat el Jaume Massó i el Joan Navalls. Un es parlarà de la Primera República, la declaració aquí a Reus, i l'altre es parlarà de la Segona. Presentar el Jaume Massó i presentar el Joan Navalls, penso que entre els que estem aquí
és innecessari, seria un oxímoron. Vull dir, el que no soc conegut de res soc jo, en canvi és gent coneguda, prestigiada, que han escrit nombrosos articles, que han fet moltíssimes conferències sobre aquest tema. Jo penso que són dos militants de la cultura, dos militants de la cultura històrica i dos militants de la veritat, de la realitat, que ens ha anat succeint i això ho han escrit en diferents llibres, en diferents articles i en diferents conferències. A mi m'agradaria que féssiu un aplaudiment dedicat a ells i que després, tots els que vulgueu, ens puguem sumar a la manifestació o a la concentració que hi haurà dalt en defensa de la gent que han detingut avui. Gràcies per venir. Com que hi ha una mica d'això, vaig per feina aquí a la bandera oficial i l'escut oficial de la Primera República. És molt interessant el tema aquest de la propaganda electoral i de les diferents publicacions que es van fer en aquell moment. És una mena de lluita, diguem-ne, verbal, a través dels pamflets, dels fulls volants, de les diferents publicacions, molt interessant, a vegades més que la de que hi ha avui en dia. I a Reus n'hi ha moltíssima de conservada, doncs, de tota aquesta mena de propaganda, bàsicament electoral. El republicanisme a Reus hi ha una figura important, que és el Güell Mercader, un conegut escriptor, doncs el pare del Hortensi Güell, l'oncle del Duarte de Güell, que és aquest senyor que porta que està aquí amb el puro, que quan era jove, que és una fotografia de cap al 1864 aproximadament, que era, diguem-ne, un col·laborador molt pròxim, molt estret de l'Emilio Castelar, que era, diguem-ne, el cap del republicanisme espanyol en aquell moment, el republicanisme més moderat, però, diguem-ne, el cap del republicanisme, i, de com sabeu, el Güell Mercader, a part doncs, de ser de diferents càrrecs de secretari de l'Ajuntament i altres càrrecs que va tenir, també doncs, va dirigir uns quants diaris, uns quants periòdics, entre ells doncs, la Redacción del Pueblo, que són dels diaris de referència en aquell moment, que sempre estaven barallant-se amb el diari de Reus, que era el diari conservador, el diari de la dreta. Bé, començo com hem vist que la República la faig a l'inici del 68, perquè de fet és una mena d'evolució que hi ha, a partir de la revolució del setembre del 68, la famosa revolució gloriosa, en la qual el general Prim i altres militars importants doncs, fan que marxi els Borbons, com a mínim el general II, doncs no marxa, i arreu se crea una junta revolucionària en el qual doncs, es fa, fa un butlletí oficial, que és aquest d'aquí, en el qual hi ha tot un seguit de normes, d'elements que surt molt interessants de llegir, que no teníem temps de fer, però que aquí, per exemple, hi ha un que diu el nombre del pueblo, diu la Junta Revolucionaria de Reus no admite ni datamiento de ninguna clase a nadie. Tots som iguals i, per tant, doncs, cada ni excelentíssimo ni lluntíssimo. Per tant, doncs, és un referent important. Sabeu que molts republicans pensaven que aquesta caiguda, aquesta fugida de l'Isabel II significaria la república, perquè hi havia altres persones que no tenien aquesta idea, però es van començar a fer coses ja, diguem-ne, ja republicanes, de certa manera. Per exemple, doncs, el matrimoni civil, el 20 d'octubre del 68 doncs es fa el primer matrimoni civil, que veu que hi ha la placa aquesta, que de marbre negre, que això provocarà doncs, una gran publicitat arreu de l'Estat, perquè és el primer matrimoni civil que hi ha a tot l'Estat. Fins i tot el Joaquim Maria Bartrina doncs, fa un petit una obra de teatre del matrimoni civil, i també dos anys després, o dos anys i escaig després, o un any i escaig després, hi ha també el primer inscripció civil d'un nadó, és a dir, sense passar per l'església, perquè el pare declara que no és catòlic i per tant doncs, el que fa és que tenen l'Ajuntament i l'Ajuntament fan la primera inscripció civil també de l'Estat. No és només els que són, diguem-ne, la gent gran, la gent, diguem-ne, doncs, que tenen, que poden votar, és a dir, que aquella època només podien votar un nombre determinat de persones de cada ciutat o de cada vila, però també hi ha la gent jove que, evidentment, que té inquietuds intel·lectuals i polítiques. Per exemple, aquí hi ha el Duarte Toda, que és precisament és un dels nebots del Güell Mercader, per tant, té una influència molt clara del seu oncle, doncs fan aquesta revista manuscrita, que es deia l'Arlequín, i, per exemple, doncs aquí fan el mateix Toda fa una mena d'editorial demanant la llibertat de culte.
O sigui que és un dels temes que la revolució aquesta d'octubre havia promès, que de seguida farien una llei de llibertat de culte, que no la religió catòlica deixés de ser la religió de l'Estat. Va tardar bastant. Llavors aquí, com veieu, al final de tot, hi posa llibertat de cultos, estado ateo. De fet, vol dir estat laic, més que ateu, en el sentit de l'època, vol dir estat laic. Aquest mateix butlletí va continuar sortint en aquest període d'octubre, novembre, desembre del 68, i evidentment també es torna, doncs, insisteix en aquest tema. Per exemple, aquí hi ha una, la part central aquí diu, quan el senyor Ortiz decretarà la llibertat de cultos, diu, quan ho llevan higos, o sigui, estaven esperant que hi hagués aquest decret de llibertat de cultes i no arribava, i per tant, doncs, estan aquí queixant-se. Evidentment, són antimonàrquics. Aquí veieu que hi ha, diu, circulen rumores de querer para nuestro soberano al expríncipe de Asturias, és a dir, el futur Alfons XII. Diu, la revolució ha dicho, abajo la dinastía de los Borbones. O sigui, que ho tenen molt clar, tot i les diferències que hi ha en diferents elements de partits republicans, que uns són més moderats, altres són més avançats, etc. La propaganda d'aquesta política me va lligada una mica també amb l'intent de confondre l'enemic, de confondre l'adversari, i per això es fan aquesta mena de fulls volants, aquesta mena de, com si fos una papereta. Veu que la candidatura republicana, Joan Prim i Prats, que pinta el Prim i Prats, que és un monàrquic descarat aquí, doncs ho fan per confondre els republicans. Veieu que hi ha una d'això, diu, la candidatura siguiente, perquè es va fer una mena de candidatures, una candidatura, diguem-ne, la governamental, la que representava el govern, aquest format per aquests militars que havien proclamat el final de la monarquia de la segona, i per tant aquí veieu que ja intenten fer aquesta mena de barreja, no? Ja es posen Juan Prim monàrquico, Figueres republicano, Pere Monarca monàrquico, de fet, quan hi ha eleccions a Reus sempre, doncs, hi ha aquests grups dels monàrquics, que són bàsicament el Prim i el Pere Mata, fent enfront dels republicans. Normalment, per tot un seguit de circumstàncies, el Prim normalment guanya a Reus, però perd la demarcació i guanyen els republicans. Però el Prim és la figura d'aquell moment, penseu que és el primer cap de govern espanyol que és català. Per tant, ell veu aquí que hi ha un discurs que m'ha una metgessa sobre La Flaca, que és una revista satírica de l'època, el jueves de l'època, per dir-ho d'una manera així. Veieu que hi ha el Prim que s'està dirigint a tot un seguit de diputats que són republicans, que porten el gorro frigi, evidentment, no? Diu, paciencia, señores, todo se andará, por de pronto saben que el país no puede ser república ni monarquía. Diu, li sembla poco de descubrimiento. O sigui, dir que hi havia una confusió molt gran, perquè uns volien una cosa, altres volien una altra, llavors el Prim anava, diguem-ne, barrejant una mica la perdiu, fins a l'octubre del 69, l'1 d'octubre, que és una data que torna a repetir-se últimament, no? L'1 d'octubre es proclama ja la República Reus, o sigui, no esperen el 73, El 69, l'1 d'octubre del 69, es proclama la República, Per tant, ja es fa un ajuntament, diguem-ne, ja totalment revolucionari, i proclamen viva la República Democràtica Federal, La Junta Revolucionària, és a dir, fan tot un seguit de la República Federal, per tant, ja hi ha aquest. Passa que el govern d'aquests grups, diguem-ne, de militars, entre ells el Prim, doncs això no els interessa, i el que fan és, diguem-ne, ho eviten i aconsegueixen que no tingui efecte. Per què? Perquè tenen un altre pla previst. Aquí veieu el general Prim, el també la Flaca, doncs aquí veieu que està amb el seu sabre sostenint el tron. Diu, per Dios, don Juan, mira usted que no mueve se cae y nos descrima. Que miedosos, no? Diu, mentre la punta de mi espada la sostenga, no hay temor de que venga abajo. O sigui que tenia molt clar que ell era el cap, diguem-ne, que tenia el poder a la mà, perquè penseu que era el president del Consell de Ministres i, a més, el ministre de la Guerra, i, per tant, tenia els dos poders a la mà. Què passa? Doncs que els seus enemics l'eliminen. Llavors ja, evidentment, quan ell ha aconseguit que les Corts aprovin que sigui un rei Amadeu de Savoia, que és el primer rei democràtic que hi ha a l'estat espanyol, potser l'últim, no sé, i el que fan és que el desembre del 70 fan atemptat a Madrid, a conseqüència de les ferides per una mala cura, etc., mor, i llavors quan arriba l'Amadeu, el nou rei democràtic elegit, diguem-ne, per les Corts, que és aquest senyor que hi ha aquí al mig, amb el braç estirat, doncs se troba que el seu màxim valedor és mort, i per tant, doncs, això és una gran dificultat ja, perquè per aquesta
intent de fer una nova dinastia ja democràtica, perquè el Savoy era una dinastia amb una certa tradició. Evidentment hi ha tota la polèmica de l'assassinat, de qui el va matar, que si els republicans, que si els monàrquics, que si els cubans, etc. Hi ha molts fulletons, molts intercanvis d'acusacions entre uns i els altres. Per exemple, aquí hi ha el secretari de Montpensier, doncs, defensa el seu això. Amadeu I intenta fer un regnat, diguem-ne, de manera molt, molt democràtica. Per exemple, quan ve a Catalunya a veure el país, pagant-se ell el viatge, una cosa que gaire freqüent era la monarquia, i l'1 de setembre del 71 ve a Reus, és rebut per l'Ajuntament, que són bàsicament tots republicans, però diguem-ne que els discursos que hi ha, la manera que hi ha, són molt educades, reconeixen l'esforç que fa l'Amadeu, tot i ser evidentment un rei monàrquic, doncs d'aquest esforç. Quin és el problema també molt greu de fons? És els carlistes. Els carlins, sabeu que doncs, van de quan en quan, es surten una altra vegada, primer quan comença doncs, el 1965, hi ha la Isabel II, que és un menor d'edat, doncs alguns defensen que sigui l'oncle, el Carles, i aquesta activitat dels carlistes com a força armada, evidentment, no conservadora, ultraconservadora, reaccionària, fa que sigui sempre molt perillós per la República, i moltes vegades doncs, es pacten entre els republicans i els moderats, els liberals i això, diguem, en contra dels carlistes. Els carlins entren finalment a Reus el 30 de juny del 72, el dia següent de Sant Pere, i aprofiten una mica que la gent estava devia estar una miqueta cansada de la festa major, pam, i entren. És un fet molt curiós aquest, perquè el general Francesc, que és el que dirigeix l'entrada aquesta, diem, sobtada, doncs és mort durant un petit conflicte que no puc explicar, però que també l'Ajuntament li reconeix la seva actuació, diguem-ne, de no intentar fer gaire mal, i li fan un nítxol, li regalen un nítxol perquè les seves despulles siguin guardades al cementiri, que de fet va estar aquest nítxol fins l'any 1999. També ja veu que hi ha moltes publicacions sobre com aquest, el de Josep Iglesias, explicant aquesta entrada dels carlins a Reus. Per què van entrar els carlins a Reus? Perquè Reus mai ha sigut una plaça forta destacable, mai, ni en època medieval, ni en època moderna, i mai. La plaça forta era Tarragona. Quan hi ha hagut guerres doncs, de diferents períodes, el segle XVII, el segle XVIII, que sigui, sempre és Tarragona, o bé altres poblacions que tenen unes muralles que sí que han servit, per exemple, el Cuber o Cambrils, que són assaltats. Reus aquí té dues muralles, la part central, diríem, correspon al tomb de Ravals, a la muralla medieval, que es fa al final del segle XIV, i aquesta altra exterior és la que es fa amb motiu de les guerres carlines. Evidentment, el que fan és una fortificació molt poc reeixida, de la qual es conserven només algunes restes a el que és el barri del Roser, actualment diu altres les podem excavar. Veieu que hi ha tot el que seria el nucli urbà està tancat per aquest mur, i hi ha una mena d'inclusió, una mena d'apèndic, que és el barri del Roser, que és la illa en aquella època, perquè per evitar que aquell barri, que és molt populós, que ja està habitat en moltes èpoques, sigui també atacat. I per tant també hi ha la muralla en aquest sector d'aquí. Però és una muralla, diguem-ne, molt poc defensable. Quan va també anteriorment, doncs, a l'època, quan hi ha el Prim se rebel·la el 1643, ve el Furbano i tira unes quantes canonades i la gent s'ha de rendir perquè és indefensable, no té possibilitats de defensa. Per tant, sempre, mai pot fer una activitat militar, sempre ha de fer una activitat política. Bé, tot i això, l'Amadeu I se'n cansa ja d'intentar governar d'una manera democràtica i presenta la seva renúncia. Veieu aquí que arriba doncs, un diari a Reus del dia 11 de febrer, és el diari conservador, aquest. Diu, Madrid, el rei quiere vicar hoy mismo. Llavors, el dia següent, el diari a Reus, que és el diari aquest, diguem-ne, a la dreta, diu, Corcías porte más, son nuestras ideas. Y es ocioso decir que en estas circunstancias, guiados solo por un sentimiento de patriotismo, estaremos en un todo al lado de nuestras autoridades. Calma, pues, serenidad y sobre todo abnegación. Això es demanen, els de la dreta, demanen que hi hagi calma, perquè de seguida, doncs, ja que hi ha el rei envia un escrit al Congrés, un escrit també molt educat, molt ben presentat, que és respost pel president del Parlament, també en una manera molt reconeixent la tasca que havia pogut a terme, que no havia portat a terme, i per tant doncs, el rei renuncia i evidentment el que fa de seguida la gent és publicar la República. Tot seguit, aquí veieu que doncs, arriben les notícies, doncs el dia 11 de febrer ja arriben notícies de que ja a Madrid s'ha proclamat la República,
evidentment, el diari republicà per excel·lència, que és aquest, la Redacción del Pueblo, doncs fa un especial, un extra dedicat a la República, a la República, conmemora el fasto suceso de la proclamación de la República en España. Saluda a todos los hombres libres de buena voluntad y ofrece su leal apoyo a la Asamblea Nacional y al gobierno instituido. Viva la República, viva el pueblo soberano, viva la libertad. Per tant, és una cosa que estava molt esperada, i això es veu en molts textos. Per exemple, aquí hi ha un text de la Campana de Gràcia, del 16 de febrer, diu, ja la tenim ciutadans, ja, el que no s'ha ensorrat per a sempre a Espanya. I ara mai no hi haurà altre rei que el poble. Ni forma d'ugem que la justa, la santa i nova república federal. Els republicans espanyols en aquest moment solemnes, és a dir, que hi ha una mena d'esclat, diguem-ne, d'esperança, d'aquests anys del 68 que volien ja república, el 69 que la proclamen perquè no serveix per a res, i aquesta doncs hi ha tot una... I veieu que sempre parlen de República Democràtica Federal. També hi ha evidentment les memòries de la gent de l'època, per exemple doncs aquest, el Ramon Pallejà, que és molt interessant aquest llibre, que està publicat l'any 35, 1935, en el qual ja es publiquen, es reprodueixen tots els documents oficials, les cartes, les proclames, tot això. I aquí ja també explica també la part familiar, i els del seu pare diuen, fills meus, tindrem la república, ara sí que anirem bé. No? Bé, evidentment la república, com sabeu, doncs, trien doncs, el model de la república francesa, com és natural, i per tant doncs, veieu aquí que, de fet, aquí darrere hi posa RF, i doncs fan servir aquest símbol, aquesta icona, diguem-ne, amb el dany republicà, una mica com la referència de la república espanyola també. Aquí veieu la República Espanyola doncs, presentada doncs, pels els estats estrangers. Estats Units, França i Suïssa reconeixen la República. D'altres monarquies, doncs, com veieu aquí baix, aquests d'aquí baix que es giren l'esquena i diuen que no, aquests, doncs que no. Això és normal, sabeu que Europa precisament no que tingui una gran simpatia per segons quin tipus de moviments. En aquest cas, doncs, com que no hi ha més solució, doncs s'accepta i per tant passa a tenir un poder, no? Evidentment, el tema aquest de l'Espanya federal era aquesta idea doncs, de fer tot un seguit de diguem-ne, com a federacions de països, Veieu aquí doncs, que els diferents països que es marquen, veieu que Andalusia està dividida en dues parts, però més o menys manté el que seria l'estructura de les regions, diguem-ne, històriques tradicionals de l'Estat, no? Què passa? Doncs que ja de seguida es barallen els republicans entre ells, ja veu que hi ha un senyor aquí amb el barret de copa, que la República Unitària, i l'altre, més amb la barretina, doncs, que diu que ha de ser federal. Llavors veieu que la República està, diguem-ne, agobiada, no? Veieu que el gall està barallant amb els intransigents, el gos que els intransigents, ja hi ha aquest problema. O sigui, la República va tindre aquest problema, que els republicans entre ells no van acabar d'estar a una, van anar a finals i, a més, tenien els enemics de sempre, que eren els carlins, que estaven a la guai. Evidentment, tots intenten, tots els diferents governs que hi ha, sabeu que ja en un any hi ha quatre presidents de la República, per tant, no hi ha una estabilitat, veieu que aquí s'intenta, veieu que hi ha doncs, els polítics més importants, doncs, diuen, unión, orden, patriotismo, sensatez, moralitat, justícia, o sigui, intenten explicar, veieu que hi ha les regions una mica de... que... Home, sisplau, feu cas, sigueu moderats, sigueu ordenats, etcètera, però sempre hi ha gent que estan per aquí, estan barallant. Per tant, sempre ja sabeu que també durant la República hi ha, doncs, hi ha gent que rebel·len, doncs, com sempre segur, que es declara independent, no? fa una mena de cantó, és a dir, és una situació que a la República li costa molt perquè no té les millors condicions, diguem-ne, per poder-se consolidar. Aquí també, evidentment, la gent que eren republicans, doncs, que recordaran aquesta Primera República, que hi ha un article del Pau Font de Rubinat, de l'any 1931, del febrer del 31, és a dir, encara no estava proclamada la Segona República, però que hi ha, doncs, que recorda doncs, tot aquest seguit de fets que van passar aquest moment, doncs parla doncs, del Pi Margall, l'home de gel, Salmerón, els filòsofs, també. Penseu que van ser els quatre presidents tres catalans i un que era de Cádiz era de pares valencians. Per tant,
hi havia una certa influència catalana amb aquests presidents de la República. Aquí, com que ell, ja sabeu que era una persona doncs, molt erudita, el que fa és estar explicant una mica que no vam tindre temps ni de fer moneda pròpia, la República no va tindre temps de fer moneda pròpia, no hi ha moneda de la Primera República, fan servir encara les de la rei Amadeu, i només fan alguna moneda commemorativa. Per exemple, els de Sagún, quan estan rodejats pels unionistes que diuen ells, doncs fan una moneda, diguem-ne, està molt rodeada, doncs. I també hi ha alguna moneda, diguem-ne, gairebé commemorativa, però no pot consolidar-se, eh? No té ni l'estabilitat mínima per fer moneda, que és el primer que fa qualsevol canvi de règim, és fer moneda perquè la gent reconegui qui és el cap del govern o qui és el representant. No tenen temps ni de fer això. Com que passaria a l'època de l'imperi romà, que en set canviaven d'emperador d'un dia per l'altre, no? I les monedes no tenien temps de circular. Doncs aquí no les van ni poder ni fer. Això sí que van poder editar doncs, algunes postals, com aquesta de la República Espanyola. Veieu que doncs, fan servir els segells, doncs, tenen simbologies, evidentment, republicanes. A la plaça de la Constitució, que la plaça de la Constitució, com sabeu, és la plaça del Mercadal, que va anar canviant de nom, eh? En aquest moment també es va dir la plaça de la... Em sembla que es va dir de la República Federal, durant aquest moment de la República. També la plaça del Prim va canviar el nom, sabeu que és una plaça que ha canviat moltíssim de nom, i es va dir la plaça de la Revolució. Però de seguida, doncs, quan van venir el canvi, doncs van tornar a l'edit General Prim, o sigui, va canviar. O sigui, això també veieu que és... Aquest any no arriba un any, diguem-ne, de plena exercici de la República, que és del 12-11 de febrer fins a que al principi de l'any següent ja s'acaba. Aquí els quatre presidents, Daniel Figueres, que en veieu va ser del 11 de febrer a l'11 de juny, Pi Margall, de l'11 de juny al 8 de juliol, un mes i una setmana, Salmerón, del 8 de juliol al 7 de setembre, i finalment el Castelar, que és del 7 de setembre fins al 3 de gener de l'any 74. Per què? Per l'any 74 doncs, hi ha el senyor general Pavia, que amb el seu cavall entra a les Corts i dissol l'Assemblea. Aquí posa que hi ha un acudit aquí de la revista La Madeja Política, doncs, que hi ha aquí el Pavia doncs, fent-se això. Hi ha tot l'any 74, ja no es pot considerar que hi ha república, perquè la república de manera, diguem-ne, més o menys estable ja no es pot dir, tot i que hi hagi govern, diguem-ne, hi ha ajuntaments que són totalment republicans a la ciutat. I finalment ja al final del desembre del 74 doncs ja hi ha el cop de Martínez Campos que ja proclama directament el Fons 12 com a nou rei. Per tant, diguem-ne que aquell any 74 gairebé no es pot considerar de la República, sinó que és, diguem-ne, una cosa com una mena de cosa derivada, eh? Per tant, és aquest el problema. I aquest ja acabo, eh? Aquí és l'última part de l'article pel Font d'Urbinat de l'any 31, veniu del febrer del 31, és a dir, poques setmanes abans de la proclamació, que parla aquest de llibertat, justícia i moralitat. Diu, aquesta podria ser la divisa de la nova república. De fet, ell ja intueix que hi haurà una república, i diu, que explica doncs, la república va ser proclamada, d'això, diu, tot el passat hauria de servir d'ensenyança per l'esdevenidor. La primera república vingués sense sang. Feu vots perquè la segona vingui de la mateixa manera, amb la mateixa autoritat, en els governants, però amb seny per part del poble. És a dir, és un consell, diguem-ne, aplicable tant al 1931 com a altres èpoques posteriors. Moltes gràcies. Bona tarda. Crec que la meva xerrada no serà tan amena com la del Jaume perquè no he portat imatges. I no he portat imatges perquè estic bastant cabrejat. Bastant molest pel que ha passat avui. Me direu, ui, últimament estem aguantant la repressió. Jo crec que avui s'han passat de la línia ja per a 2.000 quilòmetres. Perquè acusar-nos de terrorisme, dic acusar-nos a tots de terrorisme, és una bajanada. I per il·lustrar el fons, m'agradaria... Això és una tonteria el que vaig a fer, però tinc ganes. Per si hi ha un xivato. Doncs mireu, que sàpiguen tothom, crec que nosaltres ho tenim clar, que tots i totes som república i tots som terra. Que es vegi bé, ho deixo així marcat.
Bé, anem per feina. Abans de tot, una petita reflexió inicial, quan es parlen de repúbliques. Si ens fixem bé, a l'estat espanyol, cada cop que s'ha proclamat una república, el 1873, el 1931 o el 2018, aquest ha coincidit, ha topat, amb un període d'agitació política i social, provocat naturalment per la reacció antirepublicana del govern. Aquest fet no ens ha d'estranyar. I em preguntareu per què? Doncs perquè històricament la república, com un projecte democràtic, igualitari, ha posat en entredit dos dels fonaments, dos dels pilars fonamentals del nacionalisme espanyol o del projecte nacional espanyol, d'Espanya, si voleu. A què em refereixo? Doncs un cantó a la monarquia borbònica i de l'altre els privilegis de les oligarquies. Això va passar tant com explicava el Jaume, el que us explicaré i el que ens estem vivint ara mateix. I que quedi clar, abans de començar, que en cap cas, almenys jo, vull idealitzar la república com a forma de govern. Hem de tenir present que com qualsevol projecte social i polític, darrere de la república hi trobem les persones. Hi ha éssers humans, i això vol dir que hi ha virtuts i defectes. I en el cas que avui ens interessa, la segona república catalana, espanyola, vull dir, és múltiple, és complexa per l'au, hi trobem aspectes més positius i d'altres de més negatius. Tot i els atacs i les crítiques que pateix, que ha rebut i pateix avui en dia la Segona República, per part de polítics, de periodistes, de pseudohistoriadors, tots d'un determinat sector polític, de la dreta espanyolista, i l'objectiu que tenen en criticar-la és restar legitimitat a la Segona República i al mateix temps dir que el cop de Franco va ser positiu. És l'objectiu que busquen, no és tan innocent. Doncs us deia, malgrat aquestes crítiques i tot el que diuen damunt, al voltant de la Segona República, en general es pot considerar que la democràcia republicana als anys 30 va ser una etapa de progrés bastant clara, això sí, d'un progrés limitat. De fet, si les reformes de la Segona República no haguessin estat més o menys efectives, i amb efectiu me refereixo que no haguessin limitat els poders de l'oligarquia, com ho dèiem abans, mai no s'hagués produït el cop d'estat feixista del juliol del 36 i no hagués hagut l'esclat de la Guerra Civil. Així, des d'un bon principi, l'abril de 1931, amb la proclamació de la Segona República, els dirigents republicans, o més ben dit, els dirigents republicans veritablement demòcrates i progressistes, que m'entenguin, van propugnar una agenda social i política que podem qualificar de reformista, és a dir, que no era gent rupturista i radical, que quins objectius tenia? Doncs modernitzar i democratitzar el país, el conjunt de l'Estat, fer un salt endavant i al mateix temps impulsar les llibertats i el benestar col·lectiu. I com ho van fer això o com ho van intentar fer? Doncs a tall d'exemple, es va tirar endavant una tímida reforma agrària, l'agricultura en aquella època tenia molt de pes a l'economia catalana i espanyola, també es va impulsar el laïcisme, es va voler separar l'Estat de l'Església Catòlica, que llavors era un dels grans poders oligàrquics, i avui pot ser que encara té molta influència segons quines àrees. També es va voler reformar, racionalitzar l'exèrcit, un dels grans errors de la Segona República, el lliri a la mà. Us sona, no?, el del lliri a la mà de la Segona República. Van deixar l'exèrcit més o menys intacte, privilegiat. Què va passar? Ja sabeu què va passar, d'on va sortir Franco, etc. I per últim, també es va fer un pas endavant, tímid, cap al reconeixement de la realitat plurinacional de l'Estat, reconeixent l'autonomia a Catalunya. De fet, també cal tenir-ho present, si el cop d'Estat i l'esclat de la Guerra Civil va impedir que aquest projecte republicà avancés i es pogués consolidar. Va ser un període de temps també, coincidint amb la Primera República, com parlava el Jaume, va ser molt, molt reduït. Tot plegat, tot aquest procés encara va adquirir més importància si tenim en compte el context internacional, que era poc o gens favorable a la jove democràcia republicana. Quin context estic parlant? Doncs marcat per dos grans fenòmens. El primer, la crisi econòmica i social que va provocar el crac del 29. Us sona, no?, el crac del 29, etc. Va ser un període bastant dur, sobretot per les classes populars i treballadores. I el segon gran fenomen, pot ser més greu, va ser que aquella època, a Europa, quines eren les forces emergents? Feixisme, totalitarisme, Mussolini a Itàlia, Hitler a Alemanya, etc. Com bé assenyala l'historiador Borja Riquer, un dels nostres grans historiadors, segons les seves paraules, l'Europa dels anys 30 era l'Europa de les dictadures i no pas de la democràcia. L'any 1931, d'un total de 28 estats europeus, ja hi havia 6 règims autoritaris. L'any 1936 ja n'hi havia 13
i l'any 1939, amb la fi de la guerra, ja sumant la dictadura al feixista de Franco, arribaven a 17 règims totalitaris. Ben bé es pot dir que la Segona República va veure la llum en el moment menys idoni per a la seva supervivència. Això sí, també cal puntualitzar que malgrat aquests avenços limitats, que us aniré ara explicant una mica més de detall, una part important de la classe treballadora, de les classes populars, amb especial incidència a Catalunya, es va sentir exclosa o menystinguda per aquest projecte reformista o simplement perquè volia apostar per una ruptura, per un procés revolucionari, per una revolució. M'estic referint a la CNT, als anarquistes. Aquesta mala premsa també, ells no anaven a favor de la república, però volien anar encara més enllà. Volien més drets per les persones, pels col·lectius, etc. Per fer-vos més entenedor el projecte republicà, no allargar-me gaire, em centraré en tres aspectes, tres dels molts aspectes que podríem parlar. El primer, el paper de la dona, superimportant. El segon, l'educació, encara pot ser més important, ja veu que tots són importants. I el tercer, l'articulació territorial de la República. Com podeu comprovar, són tres temes de plena actualitat. El primer, la dona. Als anys 30, en general, per ser tota Europa, amb especial incidència al nostre país, dos dels principals actors socials amb emergència de la política republicana, que fins aleshores havia estat marginats a la política, van ser els joves i, sobretot, les dones. Sota la democràcia republicana, i no sense dificultats, no va ser un camí molt planer, les dones van poder conquerir algun dels seus drets civils negats, i això sí, tímidament, una altra vegada tímidament, ja veureu com faig servir molt aquesta paraula, i es va avançar cap a l'igualtat. Alguns exemples, doncs després d'anys i anys de reivindicacions, l'octubre de 1931, les Corts Republicanes, per primer cop, van reconèixer el dret del vot de les dones. El març de 1932, això és menys conegut, es va promulgar la primera llei de divorci a l'Estat, ja veieu, com s'ha avançat a poquet, i ja iniciada la Guerra Civil, en ple procés revolucionari, a Catalunya, es va aplicar per primer cop un decret, una llei, que legalitzava l'avortament parcialment. Ja veieu, com diuen, la Segona República va ser un temps que es va tirar enrere, tot el contrari, tant Catalunya com l'Estat es va convertir com territoris pioners a nivell d'Europa amb drets i llibertats fonamentals. Més enllà d'aquestes fites, d'aquests fets tan concrets, les dones, es pot dir, es van incorporar amb una certa normalitat a la lluita política, sindical i social, i el discurs feminista, que també és important, es feu cada cop més visible. Es parlava dels drets de les dones, hi havia conferències parlant dels drets de les dones, i als diaris hi havia articles parlant dels drets de les dones. És una prova bastant Reus, en aquella època, i després parlaré una mica més de Reus, de l'agitació que es vivia, la presència de la dona va començar a créixer amb la política, sobretot amb els sectors esquerrans i progressistes, i tenim un exemple. El febrer de 1933, el grup feminal d'un dels partits polítics de la ciutat, el Foment Nacionalista Republicà, d'Arit Esquerra, després en parlaré més, doncs aquest grup feminal s'havia creat un any abans, doncs en 12 mesos havia aconseguit organitzar 250 militants, dones. No està gens malament, Estem parlant d'una època que Reus tenia uns 30.000 habitants, que el percentatge no està gens malament. Es pot afirmar, com una petita conclusió, que la reivindicació feminista, reivindicar els drets de les dones, va esdevenir una de les principals banderes dels partits republicans i d'esquerres. Segon tema, l'educació, superimportant ahir, avui i sempre. La millora, la democratització i la modernització de l'ensenyament, de la docència, fos sens dubte un dels pilars fonamentals de la Segona República. L'escola pública, mixta i laica havia de ser una eina per a formar ciutadans lliures, crítics i demòcrates. En definitiva, formar republicans, persones republicanes. En poques paraules, si voleu, l'escola era una mena de fàbrica que havia de fornir la república de republicans. La democràcia de demòcrates. Ja podem tenir una república que si no tenim gent que actua amb els valors republicans està buida de contingut. O sigui, que es volia crear persones compromeses, lliures amb els ideals de llibertat, igualtat i fraternitat. Això que alguns diuen avui adoctrinar, ja veieu com ja ve de lluny. És ben significatiu que un dels primers decrets del govern republicà de Madrid va ser la creació de cop, amb un decret, de cop, de 100.000 places de mestres. Amb un sol decret ja van crear 100.000 places de mestres. I a més, es va augmentar el sou dels docents, que fins aquell moment havien estat molt precaris. De fet, algunes fonts calculen que durant el període republicà amb el conjunt de l'Estat es van construir prop de 16.000 escoles.
16.000 escoles. Estic parlant de l'any 31 al 34. Bien i negre, govern de les dretes, res de feina, i després uns pocs mesos i comença la Guerra Civil. Ja veieu com anaven per feina. L'esforç republicà per l'educació és més que evident. A Reus, l'interès, ja hi aneu veient, pel millorar i modernitzar l'escola també es va ser bastant palpable. I una prova terrible del paper primordial que van tindre els mestres amb la Segona República i en general l'escola, estic parlant del món docent, fou la repressió sagnant que es va viure després de la Guerra Civil contra els mestres. En poques paraules, unes primeres víctimes i de les víctimes que va patir més brutalment la repressió franquista van ser els mestres. És a dir, ataquem els militants republicans, els polítics, Lluís Companys, etc., però els que han causat més mal intentant estendre les idees de llibertat, fraternitat i igualtat, quin ha estat? Els mestres i també periodistes. Doncs anem per ells. I l'últim tema, ja sé que vaig ràpid, ho faig pel tema de l'horari. I la tercera qüestió, pot ser una de les més polèmiques a la Segona República, jo crec que va evidenciar les limitacions d'aquest projecte. A què m'estic referint? Espera, ara no tinc el mòbil. A què m'estic referint? A l'articulació territorial de l'Estat. O, si voleu, el debat etern de l'encaix o no encaix de Catalunya i les nacions perifèriques de l'Estat dins l'Estat espanyol. Cal tenir en compte que Catalunya, quan va venir la Segona República, aquesta no significava únicament el canvi de govern, de forma de govern, o llibertat, fraternitat, etc., sinó que també era un sinònim d'autogovern. Vull dir, l'Estat ho tenim bastant clar, però aquí també, república vol dir llibertat, democràcia, a més, autogovern per al país. Com és sabut, l'abril de 1931, Francesc Macià va renunciar a la República Catalana, primer va proclamar la República Catalana i tres dies després va renunciar, després de negociacions amb l'Estat, per pactar amb el govern de Madrid la concessió d'un estatut d'autonomia. La immensa majoria de republicans d'aquella època, catalans, van acceptar la renúncia, més o menys, si la van acceptar de bon grat, ja que es confiava, abans ja comentava també el Jaume, que la naixent República Espanyola tindria una estructuració federal. I els més optimistes, o si veieu, jo sempre dic els més somiatruites, creien que es podia crear una federació d'estats lliures d'Ibèria, que és un pas més enllà de la República Federal. Finalment, com és ben sabut, la Constitució Republicana de 1931 va establir una concepció unitària no federal de l'Estat, com un concepte que li deien l'Estado integral. Per no dir l'Estado unitario, li van posar aquest nom d'Estado integral. El projecte d'Estatut, l'Estatut de Núria, que era prou ambiciós, vull dir que anava bastant més enllà, i va ser referendat en referèndum, l'agost de 1931, fou mutilat i retallat a les Corts Republicanes, el que hem viscut històricament, ja en sabem la història. Malgrat el desencís provocat per la retallada i l'enuig, hi va haver un fort cabreig, i les veus que fins i tot van acusar el Macià d'haver traït, etc., la cosa és complexa, doncs malgrat aquestes retallades, la majoria de republicans i fins i tot de nacionalistes, això és important, sense renunciar mai al dret a l'autodeterminació i a una articulació federal de la República, van adoptar una actitud conciliadora cap al govern de Madrid. Van dir, vinga, va, acceptem com a mal menor l'estatut retallat. Això sí, amb una condició, en respecteu, naturalment, però sobretot que des del govern de Madrid la política que es faci sigui veritablement demòcrata i progressista. Vull dir, és important, Vull dir, tots més o menys en el mateix vaixell, però respecteu bastant les normes. Personalment, crec que des dels seus inicis, els principals objectius estratègics del catalanisme, del nacionalisme català, si voleu ingenuament, el que diré ara, han estat d'una banda aconseguir que l'Estat reconegués Catalunya com un subjecte polític, com una nació política que tenia dret a un autogovern major o de menor grau. I de l'altre, és a dir, que ens reconeixin com a nació política, podem escollir el nostre futur, i de l'altre establir un tracte respectuós i d'igual a igual amb Madrid. Si us fixeu, això encara dura avui en dia. És l'immobilisme de l'Estat, que no sé d'aquestes dues condicions, que no són res de l'altre món, que fan que què? Que estem com estem ara. Ara entro a parlar una mica de l'àmbit municipal. Durant tot aquest temps que estem parlant, pot ser des del temps de la Primera República fins a la Guerra Civil, es pot dir que el municipi, l'àmbit local, municipal, va ser sempre el marc d'actuació de les esquerres i del nacionalisme. Vull dir, sempre s'actuava de baix a dalt. És a dir, la república s'havia de construir de baix a dalt. D'aquí la rellevància, la importància de la política municipal, com la de Reus, per entendre què va significar la Segona República. L'etapa republicana a Reus, molt convulsa, déu-n'hi-do, es va veure condicionada per tres factors.
El primer, ja us ho podeu imaginar, el tema del crac del 29. Hi havia un elevat de un índex d'atur super elevat. Però super elevat vol dir que la població de 30.000 habitants va arribar a haver-hi 2.000 persones a l'atur. Forçós, com li deia en època. Eh? Un problema, un mal de cap d'aquests dels grans. Eh? En segon lloc d'aquests factors, les picabaralles dins les files republicanes. El mateix que parlava el Jaume, el que pot ser que estem vivint avui en dia, deixem-ho a banda, picabaralles, eh? Menys a treballar amb espais comuns, llambades, personalismes, egoismes, condició humana, com us deia abans. I el tercer, i més important, jo crec que lliga bastant amb la sensació que tenim molta gent de Reus, és que en aquella època, durant tot el primer terç del segle XX, a Reus va haver la sensació generalitzada, real o no, això s'havia d'estudiar, que la ciutat es trobava en decadència i sense rumb. Aquests tres factors van jugar molt amb aquest període de la Segona República. Tot plegat, aquest còctel, va contribuir a crear una inestabilitat política, jo diria gairebé permanent, a l'Ajuntament. És ben significatiu que de l'any 1931 a 1934, i fruit de les picabaralles que us explicava, i del context també general, republicà a nivell europeu, Reus va arribar a tenir quatre alcaldes, l'Evarist Fàbregas, l'Antoni Martí Bages, l'Enric Cavaller i el Josep Borràs Massaguer. Ja veieu, eh? Picabaralles, eh? Menys anar tots a una, també baralles. Tot així, totes aquestes picabaralles i les divisions, etc., la república, insisteixo, com a sinònim d'igualtat, fraternitat, vull dir, amb aquests conceptes de valors republicans, fou molt ben rebuda per amplis sectors de la societat reusenca. Jo m'atreviria a qualificar-los de majoritaris. Per què? Perquè hi veien, amb aquest projecte republicà, un projecte engrescador per fer avançar el país i per fer avançar la ciutat. De fet, cal recordar, alguns polítics que es troben avui en dia a l'Ajuntament de Reus, que durant els anys de la Segona República, Reus va ser, en general, una col·lectivitat majoritàriament esquerrana, catalanista i republicana, que no ens canvien la història. I més enllà de tot això que us estic explicant, i que també ens interessa la gent de Reus, l'orgull que tenim, i tot i que pugui semblar un tòpic el que us diré, Reus es va erigir en aquests anys amb el principal referent de republicanisme esquerrà i catalanista de les comarques del Camp i del sud de Catalunya. Això és important. Això que diem tant que Reus és capital, doncs durant la Segona República ho va ser de veritat. I un exemple, l'únic exemple que us explicaré pel tema del temps, és el procés d'implantació de creixement d'Esquerra Republicana a Catalunya. Han de pensar que Esquerra Republicana a Catalunya es va crear, si no m'equivoco, un mes abans de les eleccions, el març de 1931. Doncs el 14 d'abril de 1931, un partit nounat, poc estructurat, arriba i aconsegueix l'alcaldia de Barcelona. Sabeu, allò és com una gran força va irrompre. Què vol dir això? Que aquest partit no estava estructurat. Estava present a Reus, unes quatre ciutats, etc. I la feina quina va ser l'endemà de la formació de república? Doncs van començar a treballar perquè aquest partit s'anés expandint, s'anés establint a diferents pobles. Doncs sabeu quina va ser la ciutat on es va impulsar la Constitució d'Esquerra Republicana a les comarques del Camp i les Terres de l'Ebre? Reus. Vull dir que això ho hem de dir, ho hem de tindre present. No autoestima i aquí, ei, autocomplença, no. Perquè hem de ser conscients del potencial que pot tenir la ciutat de Reus. Doncs els republicans de Reus, sobretot els de Foment Nacionalista Republicà, el partit que us deia, un gran partit creat el 1906, partit municipal, estic dient, eh? Primer va ser un partit municipal, després es va adherir al Partit General Esquerra Republicana. Doncs els militants d'aquest partit, gent de Reus, que tenien la seva vida i treballaven, doncs sempre que podien agafaven un vehicle als anys 30, que no és el mateix avui en dia, feien centenars de quilòmetres per fer mítings, reunions i anar expandint. Clar, era l'implantació de l'esquerra, em direu, era una feina partidista. Sí, però aprofitaven per implantar el partit. Per què més? Per difondre els valors republicans, eh? El paper de la dona que us deia abans, el tema de l'escola, i etc. I és important tindre-ho present perquè hi ha algunes veus, algunes de Tarragona, que sempre diuen que és Tarragona la que va jugar aquest paper. Tanco, eh? Se'm puc dir, me quedo molt descansat, la gent coneix, se'm puc dir. Hi ha proves, vull dir que ho hem de reivindicar. A Reus, la proclamació de la República, el 14 d'abril de 1931, es va produir gràcies a un rotund triomf electoral, pacífic, democràtic, el que diem sempre, d'una candidatura unitària, força heterogènia, anomenada Entesa Republicana i Catalanista, que agrupava els quatre principals partits d'aquella època. Un era el Foment Nacionalista Republicà, eh? No us estalvio el tema dels noms.
Això sí, la força més contundent, podem dir, amb els aspectes socials i nacionals, la que donava més força a la candidatura, era el Foment Nacionalista Republicà, la que us vaig comentant, que liderava, podem dir, la coalició, i tenia com a cap de cartell un personatge bastant important i bastant oblidat, perquè enguany, no sé si sabeu, se celebra a Reus l'any Caselles. Va ser un arquitecte, també és important. Doncs enguany és el 150è aniversari d'un personatge que es deia Evarist Fàbregas, superimportant, jo crec que més que l'arquitecte Caselles, amb tot el respecte cap a la seva figura, que és l'Evarist Fàbregas, empresari, una persona que va començar de zero cap a dalt, filàntrop, va ajudar molt a la ciutat, i em direu, quin paper va jugar amb el tema de política? Doncs va ser el personatge que va proclamar la República, com veurem el dissabte, a Reus. I enguany, se celebra el 150è aniversari, val la pena reivindicar-ho. Com va ser la campanya electoral? És interessant, perquè va ser bastant complicada, vull dir que tots anessin a una. El lema ja era bastant curiós i jo crec que ja inequívoc. Per Reus, per Catalunya i per la República. Jo crec que ho diu tot, no? Ho diu que m'extendi. I el tema del programa polític, el projecte que teníem a la ciutat, s'estructurava en tres grans punts, que també encara avui en dia alguns són útils. El primer defensava que les eleccions municipals eren un plebiscit, és a dir, tu votaves o República o votaves monarquia. En segon lloc, també propugnava el què? L'autogovern per Catalunya. És a dir, reivindicava República, l'autonomia per Catalunya, i a nivell local, què? Jo crec que això és bastant interessant, perquè sempre diuen que la Segona República va portar problemes, va haver la Guerra Civil, hi havia tiros, això se diu molt, i que no és així. Van passar coses d'aquestes, com passen avui en dia, però hi ha un contingut social. Durant la Segona República, per resumir, a Reus va haver un projecte republicà que l'objectiu que buscava és modernitzar la ciutat, que la ciutat fes un salt endavant i es convertís en una de les ciutats més importants del sud i de tot el país. I em direu, a nivell concret, què reivindicava? Perquè ho situeu una mica a l'època. Doncs, per exemple, l'impuls i la catalanització de l'escola. Venien de l'època de la dictadura del Primo de Rivera. La millora d'assistència sanitària, tema d'actualitat. Combatre l'atur forçós, recordeu, el mal de cap que tenien en aquella època. El sanejament dels habitatges, amb la construcció de cases per a famílies obreres, és a dir, per a les famílies que estaven més populars, i també la construcció de parcs i jardins per a la mainada. Ja veieu, l'ambició que hi havia en aquella època. Potenciar el caràcter laic de l'Ajuntament, és a dir, vull dir, separar l'Església i la vida política. La millora de la xarxa de clavegueres, la construcció d'un nou mercat municipal, que era interessant. Sabeu el mercat municipal que tenim? Si no m'equivoco, es va inaugurar el 1949. En època franquista, i van fer una gran festa, i es van posar la medalleta i tot. Sabeu de quan és el projecte? Projecte republicà. El projecte va ser republicà, una gran reivindicació, construir una plaça mercat higiènica, pràctica, moderna, per X qüestions, les picabaralles, l'esclat de la Guerra Civil, es va haver de guardar en el calaix el projecte, i els franquistes, com eren habituals amb ells, s'aprofitaven de la feina feta. És a dir, la república era molt mala, però recuperem el projecte del mercat i el construïm, és a dir, que la república no era tan mala. I que més, doncs fomentar la participació ciutadana, fer referèndums i consultar la gent per les qüestions que els interessava, exigir més autonomia pel municipi i més recursos econòmics, una cosa que havíem de fer avui en dia, és a dir, reivindicar la tasca del municipi, i per últim, que també és important, establir que el català esdevingués la llengua oficial i vehicular de l'administració municipal. Ja veieu, en conjunt en un programa prou ambiciós que volia transformar, com us deia, la ciutat en un municipi modern, eficaç i posar-lo al servei de les persones i reivindicar-ho com un dels puntals de la democràcia republicana al país. La pregunta clau, per no allargar-me gaire, es van passar de les paraules als fets? Es van realitzar aquestes millores? I la resposta és sí i no. Què vull dir amb això? Doncs enmig d'aquesta dinàmica social, política i econòmica ben complicada, que havien d'afegir que, com passa avui en dia, l'Ajuntament dels anys 30 a Reus tenia un deute elevadíssim, que si no m'equivoco, al final del 1934 devien mig milió de les antigues pessetes. Aquella època, mig milió, més o menys el que devem avui en dia. Oblideu-vos el que acabo de dir. És a dir, que també hi havia un deute molt, molt, molt elevat. Doncs no es va elevar tot el programa sencer, però sí que es van fer coses concretes. I per anar acabant, què es va fer? Per exemple, un dipòsit regulador d'aigües pel tema de l'higiene. Què es va fer? Es va afavorir la creació de la cooperativa popular de fluid elèctric.
per estendre la xarxa elèctrica, que el 34 comptava amb més de 4.000 socis amb una població de 30.000, a més cooperativa, podem la filosofia que comportava. Es van estimular anualment colònies d'estiu a Salou, pels nens més desafavorits. Es enviaven uns mesos de dia a Salou, els donaven berenar, dinar, classes de gimnàstica, els ensenyaven a nedar. Ja veu, el tema de l'educació. I, per exemple, i acabo, es va fer molta obra pública pel tema de l'atur, és a dir, si es feia obra pública podies agafar treballadors i donar-los feina que fos temporal, i una cosa important pel nostre orgull també. No sé si sabeu que durant la Segona República Catalunya es va fer una ponència que havia de fer la nova divisió territorial del país, deixar enrere les províncies, etc. I aquesta nova divisió en comarques i en vegueries va veure la llum el desembre de 1936, quan ja s'havia començat ja tot el conflicte civil, i no sé si sabeu que Reus va esdevenir la capital de la quarta vegueria de la quarta regió. Ja veieu, volíem millorar la ciutat, reivindicar el paper, etc. I acabo aquí perquè hem d'anar a manifestar-nos. En definitiva, podia estar-me hores, s'ha de reivindicar, i per què és important parlar de la història? Perquè penseu que la gent que avui estan justificant la detenció d'aquesta noia, la de totes les detencions que han hagut, que insulten el Puigdemont, que s'estan enfotent de nosaltres, són els mateixos que sempre estan posant entre dit que la Primera República, la Segona República, és un període important de la nostra història. Per això jo, com a historiador, humilment, sempre dic s'ha de reivindicar aquest paper social de la història i demostrar que venim d'un moment bons, i això ens diu que podem anar encara uns moments encara millors. Moltes gràcies.